Més per Mallorca presenta un decàleg contra l'emergència climàtica i ambiental. Entre les mesures presentades, limitar el nombre de creuers al port de Palma o una fiscalitat més verda amb un impost sobre les emissions contaminants de centrals tèrmiques i incineradores. La formació també vol erradicar l'especulació al voltant de l'habitatge. La consciència verda no només se prediqui, sinó que s'apliqui, no? I és per aquest motiu que aquest decàleg pensa ser un full de treball, un document de feina, un document de negociació, per tal que tots els partits que ara alcen la bandera verda l'alcin en fets també.